Amb motiu del Dia Europeu de Conscienciació de l'aturada cardiorrespiratòria, el grup DEA a l'Empordà, format per professionals sanitaris del Servei d'Urgències de l'Hospital de Figueres, ha organitzat un simulacre poc convencional. S'ha escenificat una aturada cardiorrespiratòria, però amb una coreografia musical realitzada per alumnes de l'escola de dansa Dance Me, per arribar d'aquesta manera molt millor a la mainada. El lema de la jornada ha estat «Els nens poden salvar vides». També hi han participat bombers, SEM i Guàrdia Urbana. Després d'aquesta acció s'ha ensenyat a fer maniobres de compressió toràciques i la utilització de desfibriladors. També s'han mostrat els vehicles del SEM i bombers despertant un gran interès entre els assistents. Es calcula que més del 70% de la població no sabria què fer davant un cas de mort sobtada. Per això és important la difusió d'aquests coneixements a la ciutadania.